Aquesta situació encara s'incrementa més al Pirineu i a l'Aran, per tant és de justícia que es doni compliment a aquesta reivindicació, facilitant així als estudiants la realització d'aquestes proves en els centres més propers als seus domicilis. Aquestes proves d'accés a la universitat esdevenen un punt important en el futur acadèmic, professional i vital de tots els alumnes que any rere any passen per aquestes proves. Ara bé, cal que aquesta situació que han de viure els estudiants de l'Aran, l'Alta Ribagorça i el Pallars sigui resolta de forma permanent, aplicant les solucions que es plantegen en aquesta moció. És una realitat i té el màxim consens la importància del nivell educatiu, així com l'accedir en igualtat de condicions a la possibilitat de realitzar els estudis universitaris. No pot ser que viure en aquests territoris tingui el principi d'igualtat pel que fa a desplaçaments, costos i càrregues econòmiques. Cal que els poders públics actuem en la línia de facilitar l'accés, en aquest cas als estudis universitaris, tant a l'estudiant com a les seves famílies. Lluitar contra el despoblament també és tenir en compte aquestes condicions per part de les diferents administracions. Per tot això, com he dit abans, el nostre grup votarà a favor de la moció. Gràcies.